tots i a totes. En aquesta edició 3.2 començarem amb els paràsits propis dels productes càrnics, concretament amb els protozous, dels gèneres Sarcocystis i Toxoplasma. Les úniques espècies rellevants per l'ésser humà entre els protozous paràsits propis de productes càrnics són les espècies del gènere Sarcocystis, Sarcocystis suiominis i Sarcocystis bovioominis, també anomenada Sarcocystis hominis, i l'espècie Toxoplasma gondii. Totes elles són parasitosis d'especial rellevància en persones immunodeprimides i en embarassades, en el cas de Toxoplasma gondii, augmentant el seu interès en parasitologia alimentària. Començarem amb les espècies del gènere Sarcocystis, Sarcocystis suiominis i Sarcocystis bovioominis, que són coccidis eimerins del filum apicomplexa, al igual que Toxoplasma gondii. Són espècies de distribució cosmopolita que poden causar trastorns intestinals a l'ésser humà, encara que hi solen cursar de forma asimptomàtica. Fins les darreres dècades, la freqüent manca de símptomes i la dificultat diagnòstica van fer pensar que eren espècies molt poc freqüents en humans. Però, amb l'aplicació de tècniques diagnòstiques adequades, s'estima que entre el 6 i el 10% de la població humana està infestada. L'ésser humà és el seu únic hoste definitiu i els hostes intermediaris on s'allotgen els sarcocistis infestants són el ramat boví en Sarcocystis bovioominis i Sarcocystis seidornii i el ramat porcí en Sarcocystis suiominis. Per tant, la infestació humana es produirà per la ingestió de carn de vedella o de porc crua o insuficientment cuita amb sarcocistis viables, com podem veure al cicle de la diapositiva. Els sarcocistis madurs tenen una mida de fins un mil·límetre i mig de llargària. Els de Sarcocystis suiominis tenen forma de fus i el de Sarcocystis bovioominis tenen forma de cilindre estret amb els extrems aplanats i també de fus si són petits. La seva part interna està dividida en compartiments i la parecística és estriada, de fins a 8 micròmetres de gruix en suiominis i fins a 4 micròmetres en Sarcocystis bovioominis. En aquesta parecística, es pot observar a la imatge, es troben els metrozoïts, no infestants, i al seu interior els bradizoïts, que són les cèl·lules infestants, en forma de plàtan, com podem observar en els talls de la diapo. I per acabar amb els protozous paràsits de productes carnis, anem a estudiar el gènere Toxoplasma gondii, que també són coccidis eimerins del filum apicomplexa, però pertanyent a una altra subfamília. La toxoplasmosi aguda a l'ésser humà cursa de manera semblant a una afecció gripal i pot ser asimptomàtica, però en persones immunodeprimides fins i tot pot ser causa de mort. És d'importància en dones embarassades durant aquesta fase aguda perquè pot ser responsable d'avortaments si la infestació es produeix en el primer trimestre, de malformacions fetals produint la característica tètrada cardinal si és en el segon trimestre quan s'infesta, o bé altres afeccions neo o postnatals, principalment oculars, si aquesta infestació és durant el tercer trimestre o en el període de lactància. Toxoplasma gondii té una distribució geogràfica totalment cosmopolita. Es calcula que un terç de la població mundial posseix anticossos contra aquest paràsit. Els seus hostes definitius són els felins, dintre dels quals es desenvolupa el cicle biològic sexual. I com a hostes intermediaris hi han reportades més de 300 espècies de mamífers, entre elles l'espècie humana, rèptils i aus, sempre vertebrats, no peixos, encara que darrerament aquesta qüestió està una mica en dubte. L'ésser humà es pot infestar per diferents vies, com podeu observar en la figura del cicle del CDC. Per una banda, a l'ingerir carn amb cistisolars que contenen els bradizoïts i també ingerint ous o llet amb pseudocists
que contenen els taquizoïts. A Europa s'han reportat taxes majors del 50% de parasitació a les carns d'ovins i de porcs sacrificats als escorxadors. Els cistis ulars poden trobar-se en diversos òrgans del sistema nerviós i muscular, com pot ser el cervell, els ulls, el miocardi i el múscul esquelètic. Aquests cists són esfèrics, com podem veure al tall histològic de la imatge, amb un diàmetre d'entre 5 i 150 micròmetres i al seu interior hi ha centenars de bradizoïts, amb una forma ovalada arrodonida i d'entre 3 i 5 micròmetres, més o menys. Bé, a les dues últimes diapos teniu referències bibliogràfiques i enllaços per a poder consultar i ampliar el tema. Gràcies per l'atenció.